Bon dia, Martí. Què tal? Bon dia, Toni. Bueno, 8 victòries seguides al Barça, no? Sí, hem agafat velocitat de creuer i l'equip, aquell equip que al principi de temporada diem que a veure què, com va, que si aquesta temporada no estan tant per la feina, doncs no, ja estan per la feina i de moment van ben en popa. En els números a la mà mires la classificació i el Barça està guanyant la Lliga o està mantenint el lideratge destacat fora de casa. Sí. On té uns números infinitament millors que la resta d'equips. A casa no tant. Bé, últimament ha millorat bastant, però sí. Tot i que encara té algunes rèmores d'alguns punts que s'ha deixat per allà al mig que una mica discutibles, però bé, la Lliga és això, és el torneig de la regularitat i al final el Barça, de moment, dintre d'una Lliga que està sent poc regular, és el que ho està sent una miqueta més. Tot i que ahir el Barça no va controlar el partit, de fet, em sembla que va acabar amb menys possessió que el Girona, i no va divertir els seus aficionats. Bé, això ja passa, eh? Portem amb Valverde, segurament, aquesta crisi de que el joc a vegades no acaba d'acompanyar i no acaba d'encantar l'aficionat. Partits bons del Barça en recordem poquíssims, i si a més a més les peces que d'alguna manera ens donen alegria, com Artur Melo, no juguen, si Dembélé, que potser tampoc no és que fos el rei del control, sí, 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 però que portava aquell punt d'espectacle, ho comentàvem la setmana passada, doncs això, entre una cosa i l'altra, l'equip no t'acaba de divertir i llavors pateixes, i més contra equips com el Girona, que són valents, desacomplexats, i que encara que no tinguin individualment la qualitat d'altres, et planten cara sense problemes. Però aleshores tens el dubte de pensar, és un equip que s'està dosificant, autodosificant, pensant que, per exemple, dijous tenen un partit molt important perquè han de capgirar el 2-0 al Sevilla, s'està autodosificant, diguéssim, o és que realment això és el que hi ha i, per tant, no podem esperar una millora quan el d'aquí menys d'un mes arribi a la Champions? Puc comprar-te el 50% de cada cosa, perquè una mica és això. La resposta és lliure, sempre. Sí, la sensació, de fet, Piqué ho va dir, hi ha molts partits, i d'alguna manera, quan justificava l'alineació de la Copa de la setmana passada, que va ser una miqueta un desastre, en la línia del que va passar llevant, la idea aquesta que és que hi ha tants partits que t'has de dosificar d'alguna manera, però de l'altra és dir, home, quan juguen els bons, i entrem els bons, Messi, Suárez, Piqué, Busquets, home, crec que s'hauria de notar alguna coseta més. Però clar, també hem de tenir en compte que portem 10 anys amb aquesta columna vertebral i segurament el desgast es comença a notar. És un equip que fa 10 anys, el 2009, podia aspirar a guanyar-ho tot, ara amb molts jugadors d'aquests amb més de 30 anys s'ha de dosificar. M'atreviria a afirmar que no pot guanyar-ho tot. El Girona es queixa molt de l'àrbitre, la doble groga, va semblar. A veure, per televisió em va semblar una miqueta rigorós. També és veritat que, comentant-ho pels companys que estaven al camp, en directe a vegades sembla molt més del que la realització t'ho dona, però bé, potser una miqueta rigorós sí que era. Però si ens hem de posar fins, també podem recordar el que va passar al partit de la primera volta amb una expulsió de l'Englet, que tampoc no era. De polèmica n'hi ha per tothom i per tots els gustos. Interessant el fet que hi va haver xiulades a Messi, que no és gaire freqüent en cap camp d'enlloc, i que, bueno, com més partit juga el Girona contra el Barça, més seguidors gironins hi ha que diuen, bueno, el meu equip és el Girona. És que em va passar una cosa, recordo, vaig descobrir el primer playoff que va jugar el Girona, que van perdre al camp de l'Almeria. En aquell desplaçament que van fer un AVE especial, estava en un vagó, amb tot ple d'aficionats del Girona, però que molts, una vintena, portaven alguna cosa del Barça. Que sigui una samarreta, que sigui una gorra, que sigui la motxilla, algun distintiu del Barça, perquè el Barça era el seu equip i el seu segon equip és el Girona. I d'alguna manera ara, a través dels anys i tot, s'ha revertit i està creixent una rivalitat que de moment és una rivalitat molt sana. Fins que algun dels dos li faci la punyeta a l'altre seriosament i després a veure què passa. Només ha faltat que Jaume Roures hagi dit que el Girona ha d'aspirar a ser el segon equip de Catalunya. Això ja és, aquí ja hem tocat os. Bueno, esclar, perquè a més això implica el fins ara segon equip de Catalunya, que és l'Espanyol, que, per exemple, les coses que interessen diferents els uns i els altres. Ahir els seguidors del Girona volien que guanyés el Madrid en el seu partit contra l'Espanyol. Els seguidors del Barça volien que guanyés l'Espanyol. Ja no són exactament els mateixos interessos. Bé, el cas és que l'Espanyol va perdre i en aquests moments doncs està agrupadet 14 i 15 amb el Girona apuntant cap a la part baixa de la classificació. Sí, al principi de temporada semblava que tot era apuntar cap amunt, però ara s'ha igualat moltíssim les coses. Els equips que havien començat, els bons, que havien començat una miqueta ajustets, els bons, els que tenen més potencial, estan començant a remuntar, per exemple amb el València, i esclar, aquests equips de zona mitja doncs estan començant a mirar el descens amb una mica de preocupació.
crec que Girona i Espanyol no haurien de tenir problemes per salvar-se. Però els nervis i més aquí a la que perds els partits, i això doncs, l'Espanyol ho sap perfectament, i el Girona també s'hi pot estar acostant, els nervis comencen de seguida. Doncs va, ja que t'has atrevit a pronosticar que no tindran problemes per salvar-se la Lliga, pronostiquem per la Copa. Va, som-hi, vinga, fem la Copa. El Girona contra el Madrid. Jo crec que passarà el Madrid, però que el Girona plantarà molta cara. No em veig el Madrid passant fàcil, al contrari, que haurà de suar una miqueta. L'Espanyol té un 1-1 de l'anada, juga al camp del Betis. No veig l'Espanyol molt centrat en la Copa, tot i que és aquesta tradició, aquesta competició que tradicionalment li funciona. Per tant, 0-2. I Barça-Sevilla? Jo crec que passa el Barça. Perquè sí, perquè crec que sortirà amb el Sant Cristo Gros. El Sant Cristo Gros vol dir amb tots. Després és quan Valverde fa jugar doncs el mateix 11 que a Sevilla i a partir d'aquí oblidem-nos-en. Però si el Barça, jo crec que si surten Messi, si surten Suárez, si surten Artur Melo, si surt Busquets... Si el plaer de la remuntada. El plaer de dir, som-hi. Si li vam aixecar un 4-0 al PSG, per què no li podem aixecar un 2-0 al Sevilla? Un Sevilla que, per ser fora de casa, justeja bastant. En fi. Ja t'ho explicaré divendres. Vale, vinga.